La setmana passada tot anava bé a Ben Fumats. Hola, David. M'agrada començar el dia així, sentint la teva veu. Però aquesta setmana les coses es torcen. Ai, que estrany. Què passa? La Pedro. No hi és. Qui és la dona? Potser abans, quan has arribat, l'has treta sense adonar-te'n, no? Hola. Hola. Oi? Us passa res? No, que m'he deixat... La Pedro. Voleu que m'hi arribi jo? Tinc un mal de cap horrorós. Tu no has vist la Pedra per algun lloc de la casa, oi? No l'he trobada. Mira que he mirat per tot arreu i més d'una vegada, però res de res, tu. Home, no estranya, eh? Era una pedra així, eh? M'ha trucat la Roser. No ha trobat la Pedra. Com que no la troba? Que l'hem perdut? No ho entenc. No, jo sí que no ho entenc, Nuri. I ara què? Ho sento. És que no sé per què te la vas endur a casa. A tu no dius res, tu les vas fotent. Si a sobre m'acabaràs acusant d'haver perdut la Pedra. Expressament. S'han quedat sense fumar.